Hola, sí, va. Gràcies. Gràcies per la vostra generositat. Es fa tard, però tenim coses importants i, per tant, sense solució de continuïtat, anem a parlar amb els nostres convidats. Ens agradaria també parlar d'aquí uns moments amb les Termes Llorenç. Gràcies per la vostra generositat. Vull saludar en Santi Vendrell, que és un gran artista i una gran persona i que ha tingut el sentit de l'humor de venir aquí amb nosaltres a participar en aquesta modesta subhasta. Jo també tinc una mica de pressa perquè he anat amb les doctores, m'han fet un interrogatori, m'han pres la pressió i suposo que l'ambulància arribarà d'un moment a l'altre. I per tant, doncs, anem a parlar de coses serioses sense perdre el somriure, sense perdre el bon humor. Mireu, tothom està exposat a una malaltia de cor. Hi ha que tenen més números, és el que em deien les doctores, mira de no tenir tants de números, però a vegades és inevitable i a vegades fins i tot descobrim problemes de cor només de néixer, en nens. Volem ara parlar d'aquest tema i volem agrair doncs, a l'Aitor que hagi tingut doncs, la valentia de pujar aquí i parlar-nos de la seva experiència, perquè ell és cardíac, ell té una malaltia de cor des de detectada pocs dies després de néixer. Ens acompanya també l'Anny, que és la seva mare, gràcies. Si voleu agafar un micro cada un, sisplau, ens agradaria que ens expliquéssiu la vostra experiència. I ens acompanya també la doctora Maria Àngels Puig de Vall, que és cardiòloga infantil i per tant doncs és una persona molt capacitada per explicar-nos aquest tema que volem parlar. I ens hi acompanya també en Pere Pineda, que és entrenador d'alcaldes i que ens dona el testimoni també d'algun ensurt que han tingut a l'equip del nostre poble. Per tant, anem per feina. Jo voldria, doctora, que ens parlés una mica de la incidència de malalties cardíaques amb nadons, o no sé si fins i tot a vegades en detecten algun abans de néixer. Jo no ho sabia perquè no he conegut cap cas. És freqüent això a les nostres latituds? Sí, en les nostres latituds sí. La incidència la tenim entre 6-8 de cada 1.000 naixements. A la regió sanitària, nosaltres que perteneixem a Girona, tot Girona, tota la província de Girona, tenim unes 55 casos anuals de cardiopaties. Cardiopaties que poden ser severes, evidentment, que s'han de tractar, n'hi deuen haver de diferents graus, suposo. Hi ha diferents graus. Normalment els classifiquem per lleus, moderades o severes. En el cas de l'Aitor, tinc entès, m'ha dit la seva mare, que als 4 dies de néixer ja se li va detectar, no? Correcte, va ser així. Per tant, Aitor, jo ets un tio molt valent, m'agradaria que m'expliquessis una mica. En fi, tu no recordes, òbviament, doncs, quan te van diagnosticar un problema al teu cor, perquè ja has viscut sempre. Què representa a la teva vida diària? Com ho vius, això? Explica'ns una mica. Jo vis bé. Ja se't veu, que vius bé. Però què representa el fet de saber que tens una malaltia de cor? Acosta't al micro. Has de tenir cuidado a fer esport, que no, si em canso, parar una estona, repujar, no puc fumar, beure... Bé, això no és cap mal, en principi, no poder fumar està molt bé. I per tant has de tenir una cura especial de la teva salut i aprendre a conèixer bé el teu cor, no? Sí. I el fet que tinguis aquesta malaltia, doncs, t'ha suposat, has tingut alguna crisi important o normalment ho portes molt ben controlat? Sí, ho porto ben controlat. Sí. Gràcies. La teva mare, que òbviament ens podria parlar molt de l'experiència que representa quan els que hem sigut pares, si tens un nen, estàs molt content i als 4 dies diuen, mira, el seu fill s'ha de cuidar perquè té un problema, a més d'haver viscut això i d'haver-ho afrontat amb aquest somriure als llavis, perquè doncs, hem de tirar endavant, i la prova està que està aquí l'Aitor, la mare de bé, però a més crec que formes part d'una entitat o d'una associació, no? Com sí, esteu organitzats i com ha anat això? Bueno, és una associació que es va fundar arrel d'això, que els pares es trobaven als hospitals amb totes les malalties i es van posar d'acord i ho van fundar. Bueno, jo l'he conegut doncs, quan ell tenia 7 o 8 anys, ja estava fundada i el que fan és donar suport a les famílies que ens hi trobem, perquè clar, nosaltres érem de Girona i havies d'anar a Barcelona, a Vall d'Hebron, te trobaves sol, sense ningú, sense res, i bueno, ens van donar suport. Jo m'ho vaig trobar després,
però ara el que estan fent és això, ajudar els pares, i bueno, quan estan en època escolar doncs hi ha psicòlegs que també t'ajuden a portar-ho tot, perquè no són només les operacions en si, sinó és tot. És tot una ajuda també psicològica, sí. I m'imagino que entre vosaltres també un recolzament de poder parlar de coses que sabeu per pròpia experiència el que són, no? Sí, sí, anem fent xerrades de pares i anem posant en comú el que te vas trobant. Clar, o sigui que esteu organitzats ja a Girona. Sí, sí, sí. Molt bé, tampoc us vull fer xerrar massa. Doctora, la prevenció és molt important, ens hem de cuidar, però a vegades no és qüestió de prevenció, toca qui toca. Aquest deu ser el cas dels nens que neixen amb aquest problema, no? Correcte. O també, i vull ser delicat amb aquest tema, hem de ser fer prevenció per quan siguem pares. O no hi ha manera això de prevenir-ho? Bueno, acosta-s'hi una mica, sisplau. Sí, sempre pot haver-hi prevenció per les cardiopaties congènites. El gruix més global són factors ambientals dintre d'una predisposició genètica. El que sí que, com tota prevenció, doncs, quan s'està embarassat és fer la prevenció de qualsevol persona embarassada normal que s'ha de fer. De mos en guarda haver insinuat que un problema amb un nadó sigui causa de l'estil de vida dels pares, eh? No, només faltaria, però amb això diguem-ne que podíem anar allò del toca qui toca? De vegades sí, el 100% sí. I quan ara ja parlem de nens petits, què és el que, evidentment, tot nen, tota nena, té un calendari de revisions des del mateix moment que neix i d'abans de néixer i tot, però què és el que podria indicar els pares d'un nen o una nena que potser valdria la pena fer-s'ho mirar bé? Hi ha algunes coses que ens haurien de fer cridar l'atenció? En el lactant, sobretot, és un nano que... Acosta. En el lactant, sobretot, és un nano que li costa menjar o que ha notat que es posa una mica blau als llavis, no la pell, sinó els llavis, d'acord? O bé que respira una mica més de pressa, o bé que la curva de pes és aplanada, que no s'engreixa el suficient. Aquests són símptomes de que en el fons s'ha de descartar una cardiopatia congènita. Doncs he sigut molt breu, ara també vull parlar amb en Pere. Per poca estona han vingut vostès a donar el testimoni, però a més dels que som aquí, que els hi agraïm molt, també doncs això s'està filmant i ho veurà molta més gent. Els vull agrair. Pere, que hem tingut problemes de cor, alcaldes? Bueno, hem tingut un parell de... Algun cas molt lamentable. Un cas molt lamentable, bueno, i després l'experiència de l'Aitor. El primer dia que et venen els pares, dius, ui, què fem? Però bueno, gràcies, també van portar a l'associació, van venir, ens van explicar el cas, com anava, què li passava, què teníem que fer, què teníem que controlar, i ens van mentalitzar tots de, bueno, d'estar pendent d'ell, i si vèiem que, el que diu, si es cansa, para, reposa i ja està. Perquè fins i tot avui dia tenim la sort que estem tan ben organitzats que fins i tot en un club modest, però amb la seva història i amb tots els adjunts com a alcaldes, diguem-ne que podem dir que els jugadors de totes les edats estan molt vigilats, estan molt controlats. Estan, no?, obligats a fer revisió mèdica, vull dir, ben centres homologats per la Generalitat, estem obligats a anar-hi, i bueno, en el cas d'ella, cada vegada que li toca, i bueno, ja demanem tota la paperassa perquè els metges, a part de la seva exploració, sàpiguen el problema i estiguin més al tanto. I tu, Aitor, de totes maneres, xuts en dones, no? Sí. I per tant, doncs, ànims i a marcar gols i a jugar i a fer esport, que el fer esport és molt recomanable, amb el control que cal. Doncs, no sé, Pere, si anaves a afegir alguna cosa. Bueno, després, bueno, vam tenir un altre cas que, desgraciadament, no, una persona entrenant va tenir una... Va morir, sí. Va morir allà i, bueno... I era una persona esportista que no bevia, vull dir, que practicava molt d'esport i bueno, de va fet, ser fulminant. De fet, en el futbol, en el món del futbol, com que sempre hi ha una càmera, en tenim notícia tot sovint de jugadors, fins i tot d'èlit, no? Doncs que poden patir problemes. Això ens indica que tot i així, tot i els controls que es fan, doctora, a vegades toca qui toca, es tracta però de minimitzar-ho i sobretot de... sobretot per l'Aitor i la seva mare, de si hi ha un problema plantar-hi cara
y buscar soluciones y mirar de ser tan trampats como l'Aitor. Muchas gracias. Gracias, un aplaudimiento. Gracias.